I continuem a 7 dies al programa del Nou TV que els acompanya cada divendres al vespre entre 2:15 i 2:45. Bé, i tal com hem vist abans de la pausa, ara anem a parlar d'ateisme, perquè qui ens acompanya és Albert Riba, president del grup d'ateus de Catalunya. Però abans de parlar amb ell, vegin aquest perfil que hem presentat. Albert Riba és el president de l'Associació Ateus de Catalunya. En un moment que la religió, la que sigui, torna a estar d'actualitat, aquest grup treballa per promoure el laïcisme en els espais públics de la societat, i això vol dir a l'escola pública i en les relacions entre Estat i Església. L'ateisme és la filosofia d'aquells que neguen l'existència de Déu i l'entenen com una actitud que promou la llibertat de consciència més que qualsevol religió. Ells se situen al marge de les doctrines i en un moment en què els fonamentalismes religiosos s'han fet més visibles que mai, plantegen un punt de vista ben diferent. A Vic ho fan en una tertúlia amb el Fòrum de Debats. Efectivament, doncs qui ens acompanya ara és Albert Riba. Molt bona nit. Hola, bona nit. Benvingut al Nou TV, benvingut als 7 dies. Moltes gràcies per acollir-me a casa vostra. Bé, avui és aquí a Vic, avui participa en un acte del Fòrum de Debats, tal com dèiem ara en el vídeo de presentació. Efectivament. Molt bé, vostè és ateu. Això significa que no creu en cap Déu i tampoc en cap realitat que transcendeixi el món natural, no? Sí, diguem així... Per dir-ho simplement. Sí, per dir-ho senzill i curt i ras, no creiem en cap transcendència. No hi ha per nosaltres res més que el que puguem tocar i esbrinar. Tradicionalment els ateus han estat mal vistos al nostre país. Encara ho són? Jo diria que en determinats... Quan parlem de Catalunya, jo penso que bàsicament no hi ha problemes importants. La gent ens veu bé, sempre hi ha persones a tots els cantons, tots sabem que hi ha gent de tota mena, no? I doncs dintre de determinades religions, doncs sí, hi ha gent una miqueta més fonamentalista que doncs no ens veu bé. Però jo penso que avui en dia la societat catalana està perfectament preparada per tenir-nos a nosaltres presents a la societat sense cap mena de problema. Vull dir, nosaltres tenim relacions amb molta gent religiosa, perquè participem del diàleg interreligiós a través de l'associació UNESCO pel diàleg interreligiós, i doncs no tenim cap mena de problema. Nosaltres ens entenem molt bé amb aquella gent que té ganes de construir un món millor. Ara vostè parlava de la relació amb les altres religions. Tenen fluïdesa amb totes les religions, amb la més complicada és la catòlica. Ho dic per la situació que tenim aquí al nostre país, que la religió catòlica és la dominant. Sí, perquè la religió catòlica a Espanya, i a Catalunya especialment, té una posició dominant i disfruta d'uns privilegis completament, des del nostre punt de vista, completament inacceptables. I, doncs, evidentment, les relacions... El que passa és que hem de diferenciar el que són les relacions amb els cristians, amb els catòlics, de les relacions amb la Església catòlica. Amb la institució. Sí. Nosaltres, jo tinc molts amics que són religiosos, que són catòlics, i tenim una molt excel·lent relació personal, una relació excel·lent a nivell del joc aquest del diàleg interreligiós, però, en canvi, amb l'Església institució és molt més difícil de parlar, sí, és bastant complicat. Vostès fan proselitisme, com fan les religions? És a dir, busquen adeptes, busquen gent que es faci atea? No. Nosaltres, una de les diferències és que no tenim aquesta actitud salvífica. Nosaltres no hem de salvar ningú. Clar, a les religions, per regla general, tenen tendència a pensar que estan en possessió de la veritat i que poden salvar a la gent d'algun mal i donar-li algun bé. Nosaltres no tenim aquesta sort o desgràcia, digues-li com vulgui, no tenim aquesta possibilitat i, per tant, no tenim necessitat d'anar a salvar a ningú. Per un altre cantó, l'ateu no és una cosa que puguis convèncer, no pots agafar una criatura i fer-la atea. Tu pots agafar una criatura i no donar-li cap religió, o donar-los-hi totes, però no la pots fer atea. Sempre l'ateisme és després de pensar, és a dir, una persona adulta té que arribar a una determinada conclusió, que és que no existeix cap altra transcendència i a partir d'aquí actua. Aleshores, això a les persones grans no es tracta de convèncer-les, sinó incitar-les a les reflexions. Nosaltres, sens dubte, incitem a la reflexió via xerrades, conferències, etc., el que venim a fer avui aquí a Vic. Però no han fet una certa campanya informativa respecte a l'apostasia? L'apostasia és, diguem-ne, la renúncia, ho dic per als espectadors, que potser algú no ho recorda o no ho sap, l'apostasia és la renúncia a la religió catòlica, per entendre'ns, no? La renúncia a qualsevol religió, en principi seria. Apostasia és una paraula que defineix l'abandó... Jo sempre referia a la religió dominant d'aquí a Catalunya. La religió dominant. El que passa és que
Això es pot mirar, és com totes les coses, és com un prisma on te pots veure tots els cantons i tots els colors i totes les coses, no? Nosaltres no en fem una campanya de l'apostasia, el que nosaltres facilitem a la gent que vol apostatar, que n'hi ha molta. Hi ha molta gent que diu, jo no vull saber res de la Iglésia Catòlica, a mi em van batejar, els meus pares no m'ho van preguntar i jo no tinc res a veure amb aquesta religió, i aleshores ens demanden a nosaltres que els ajudem què hem de fer per apostatar. Nosaltres el que hem fet és treballar un model d'apostasia, donar les adreces dels bisbats i dir el que tenen que fer. I darrerament l'associació ha ofert els seus serveis administratius perquè la gent, si ens entrega a nosaltres les apostasies, nosaltres les tramitem al bisbat. Exclusivament fem això. Vull dir, nosaltres pensem que allò de l'apostasia és una decisió molt personal, que no necessàriament té que seguir tothom i que faci tothom el que vulgui. El que passa és que sobre això estem reflexionant, perquè la paraula apostasia i el concepte apostasia no ens agrada per un motiu, i és que la Iglésia Catòlica en el cànon, en els cànons de dret eclesiàstic, tracta l'apostasia com un delicte, el delicte d'apostasia. A nosaltres ens sembla que la persona que es vol donar de baixa d'una determinada religió o de qualsevol organització no comet cap delicte, sinó que exerceix el seu dret a la llibertat, com diu la Constitució i diuen les lleis i els tractats internacionals, el dret a canviar de religió o a no tenir-ne cap. I per tant això mai pot ser considerat delicte per molt que la Iglésia Catòlica així ho consideri. No és l'única, vull dir, també... N'hi ha d'altres, no? Sí, la religió musulmana també considera delicte l'apostasia, sí. Vostè ara parlava de la Constitució espanyola, diu que Espanya és un estat no confessional, que no vol dir laic. Què vol dir no confessional? Clar, la pregunta seria aquesta. Què vol dir no confessional? Ho dic per marcar les diferències, per exemple, respecte a l'estat francès, que aquell sí que és laic. Sí. El que passa és que en la pràctica no podem trobar una diferència important entre no confessional i laic. No la podem trobar una diferència important. El que passa és que la paraula laic, en el moment de la transició, i avui, amb el tema de l'Estatut, ho hem viscut, no? És una cosa que els hi posa els pèls de punta. Quan tindrien que ser els primers defensors de la laïcitat, les esglésies i les religions tindrien que ser, perquè, esclar, avui ets majoria, demà passat ets minoria. Jo sempre poso l'exemple, el dia que els americans van entrar a Beirut, en la guerra de l'Iraq, van treure a la televisió, no sé si la televisió de Catalunya, TV1, o una televisió d'aquí a Espanya, van treure el bisbe d'allà i deia, espero que les noves autoritats d'Iraq facin un estat laic com el que teníem. El bisbe. Què vol dir això? Que allà, que són minoria, només el 10% de la població són catòlics, tenen una por horripilant a que hi hagi una religió dominant que absorbeixi l'Estat. Allà on són ells dominants no tenen cap vergonya en fer-ho. Vull dir, les contradiccions són evidents. Volia dir Bagdad, no? Perdó, Bagdad. He dit Beirut, però volia dir Bagdad, efectivament. Vull dir, allà on ells tenen una posició de debilitat, allà demanen la laïcitat, el laïcisme i l'estat laic. Allà on tenen una posició dominant, d'això no en volen ni sentir parlar. Esclar, vull dir, això és una miqueta contradictori. Jo penso que ells tindrien que, pensant precisament que algun dia aquí també seran minoria, tindrien que pensar en que la laïcitat és la seva solució. Aquí a l'estat espanyol l'Església Catòlica té un tracte preferent, té el concordat, és a dir, l'estat espanyol i l'Església Catòlica tenen un concordat que regula les seves relacions, això fa que tingui aquest tracte preferent que comentem. Creu que és just, tenint en compte el nombre de seguidors que hi ha aquí a l'estat espanyol? I no tan sols crec que no és just, sinó que a més em sembla que és il·legal. És a dir, si la Constitució estableix que l'Estat tindrà relacions amb totes les religions, i diu, i especialment amb la Iglésia Catòlica. Però això no vol dir que tinguem que tenir aquestes relacions amb un estat estranger. Vull dir, seria concebible que tinguéssim un acord internacional amb Andorra que digués que els espanyols hem de portar barretina i sabatilles? No tindria sentit. Que un estat estranger ens imposés a nosaltres qualsevol cosa. Doncs bé, els acords amb el Vaticà diuen això, que hi han d'haver-hi classes de religió, que hi han d'haver-hi capellans a l'exèrcit, tota una sèrie de coses que ens ho diu un estat estranger. I els que defensen més el concordat són aquells que s'omplen la boca de sobirania nacional i Espanya i tot aquest rotllo patatero, no? I jo penso que hem de deixar clar que lo normal i lo lògic és que un estat tingui relacions amb les religions i amb les associacions i amb les entitats que hi ha en el seu país, i lo lògic seria que l'acord
per regular les relacions entre l'estat espanyol i l'Església Catòlica es fes amb la Conferència Episcopal Espanyola. Això seria lo lògic. Igual que s'ha fet, diguem-ne, amb la Conferència Episcopal dels musulmans. S'ha fet amb la coordinadora d'entitats musulmanes, s'ha arribat a un acord, o amb la coordinadora d'entitats jueves també s'ha arribat a un acord per part de l'estat espanyol. Això és lo lògic. Amb els espanyols catòlics tenim un acord. Ara, tenir-lo amb un estat estranger, que entre cometes, lo d'estat val la pena fer-li un repàs perquè és dels que menys tractats internacionals de drets humans ha signat a l'estat del Vaticà, on hi ha una monarquia absoluta, on la democràcia no existeix perquè és un estat misogínic, les dones no pinten res, etc. Sembla poc adequat, poc educatiu pels ciutadans d'aquest país. Quina diferència hi ha entre vostès, els ateus, i els lliurepensadors, si és que n'hi ha alguna? Lliurepensador és aquella persona que té la capacitat de no deixar-se influenciar, sinó de raonar les seves coses. Evidentment, per ser ateu s'ha de ser lliurepensador, això ja és una condició sine qua non. Però es pot ser lliurepensador i creient? Jo crec que sí, que n'hi ha hagut de lliurepensadors. El que passa és que normalment la jerarquia de la religió, la que sigui, els acostuma a fotre al carrer, no? I és el que estem veient ara amb la teologia de l'alliberació, que els han posat a tots de petites en la calle, no? Pam, fora. Perquè doncs, són incòmodes, els lliurepensadors són incòmodes. En tot sistema dogmàtic, el lliurepensament és la contradicció. Vostè creu que les creences haurien d'estar limitades a l'àmbit privat? És a dir, que no haurien de tenir una transcendència pública? Depèn del que entenguem per privat i públic. Aquí podríem parlar-ne molt. És a dir, a mi que facin un professor pel carrer no m'importa. A mi que toquin les campanes no m'importa. A mi el que sí m'importa és que invadeixin els espais comuns. Per exemple, l'escola. L'escola és un espai comú, on no té que haver-hi preponderància a ningú. Oi que no se'ns acudiria dir que hi ha escoles socialistes i escoles del PP? No té sentit, això. Doncs igual no tindria que haver-hi... O escoles atees. O escoles atees. No tindrien que haver. Nosaltres ho tenim molt clar, que la invasió de l'espai públic, l'administració, l'exèrcit, la justícia, veiem que els càrrecs públics n'hi ha molts que juren davant d'una Bíblia. A mi que em perdonin. Els jutges exerceixen la justícia amb un Crist a sobre la taula. Què significa això? Que dona justícia en nom de Déu o en nom dels ciutadans? La Constitució diu que té que ser en nom dels ciutadans. El jutge té que donar justícia en nom dels ciutadans, perquè té allà un Crist. Per donar la justícia en nom de Déu, aleshores no és just aquest jutge. Des del meu punt de vista, jo no accepto que aquest senyor imparteixi justícia, etc. Hi hauria tota aquesta història d'invasió de l'espai públic. Jo penso que aquí hem de ser molt curosos. Una cosa és que la religió individual o en comunitat tingui expressions que es vegin, i una altra cosa molt diferent és la invasió de l'espai comú, i l'invasió de l'espai públic. No en el sentit de carrer, sinó en el sentit d'administració, d'escola, d'hospitals, etc. Tots aquests espais. Però potser hi hauria d'haver més respecte per tothom, és a dir, respecte pels creients, pels agnòstics, pels ateus, és a dir, que cadascú respecti dels altres, no? Sí, el que passa és que amb això hi ha dos models. Hi ha el model belga, per entendre'ns, on tu vas a l'escola, vas a l'aeroport, vas a l'exèrcit, i hi ha un capellà de cada confessió, n'hi ha 36 a cada puesto. Clar, això no té cap sentit, perquè arriba un moment que és una bogeria. En una escola hi haurien més professors de religió que no pas de totes les altres assignatures, això no té sentit. Per tant, el que hem de fer en aquests llocs, jo crec que el model belga no és el correcte, sinó més aviat el model francès, és a dir, excluïm de l'espai públic totes aquestes coses s'exerceixen on correspon, a les mesquites, a les sinagogues, a les esglésies, on sigui, a la plaça del poble, si volen cantar i ballar, que no hi ha cap problema, és que ningú els impedirà mai si segueixen les normes generals. És igual que jo vull fer una cantada i una ballada a la plaça de Major del poble i tinc el mateix dret que ells i ells el mateix que jo, ni més ni menys. Aquesta seria la definició de la laïcitat, o per nosaltres també la confessionalisme, no faríem causa de la paraula. No, ho deia també pel respecte cap als ateus, perquè vostès han estat vistos històricament com uns éssers amb banyes i cua. Encara hi som. El Benedicte, en el seu discurs de cap d'any, va dir que... El papa. Sí. El Benedicte XVI, si no m'equivoco, doncs va dir que el nihilismo que nos invade, etc.
Si és el discurs permanent, sempre surt o el nihilisme o l'ateisme, o sempre surten paraules d'aquestes deixades anar com un mal, com un mal social. Aquesta sensació de la secularització de la societat europea, sempre hi ha aquesta crítica, que és culpa d'aquests que no creuen en res, el desastre d'Europa és culpa dels que no creuen en... Miri, escolti, deixem-ho estar, això. Aquest discurs ja no té sentit. A la seva associació hi tenen agnòstics, també? Segurament sí. És que la frontera entre l'agnòstic és una frontera difícil. Sí. O sigui, l'agnòstic és aquell que diu que no té constància que existeixi que no té elements per prendre una decisió. Exacte. No té elements, finalment, per prendre una decisió. I l'ateu és el que nega. El que diu que entén que sí hi ha elements per arribar a la conclusió de que no existeix res, no? Però, així i tot, la frontera és molt difícil d'esbrinar, perquè moltes vegades jo dic, i faig una declaració de principis que correspondria més a l'àmbit dels agnòstics que dels ateus, no? Jo dic, el dia que em convencin que Déu existeix, jo hi seré creient. És que seria tonto si no ho fes, no? Vull dir, aleshores, aquesta frontera és difícil perquè tenim una sèrie d'elements comuns i constantment ens estem movent de l'un a l'altre, però bàsicament seria aquesta. L'agnòstic és el que no té elements per prendre una decisió i l'ateu és el que creu que sí que hi ha elements per prendre una decisió. I que, per tant, la presa. Sí, efectivament. Ens hem trobat aquests dies amb una campanya, diguem-ne, més que una campanya, un enfrontament entre religions i entre societats, amb les caricatures, famoses caricatures de Mahoma, que han encès els ànims a una part de l'islam. Com ho veu vostè, això, des de l'ateisme? En principi, clar, nosaltres entenem que hi hagi gent que es pugui sentir ofesa per determinats dibuixos, determinades crítiques. Però, esclar, vull dir, això és normal, és normal. Si la gent té la pell fina, nosaltres no hi podem fer-hi res. És clar, partint de l'esquema de que no es poguessin fer les coses si hi ha gent que se sent ofesa, no es podria fer res. Absolutament res, perquè sempre hi ha algú que s'ofèn. Sempre, diguis el que diguis. Ara és fosc, hi ha algú que s'ofèn. Ara, demà sortirà el sol, hi ha algú que s'ofèn. Sempre, diguis el que diguis, sempre hi ha algú que li molesta que ho diguis. Per tant, no podem partir de l'esquema de que hi ha gent ofesa, sinó hem d'intentar portar el debat al camp de l'objectivitat. L'objectivitat és democràcia i llibertat van vinculades a la llibertat d'expressió? Sí. La llibertat d'expressió té limitacions. L'úniques limitacions que té és la defensa de la violència i l'agressió. A partir d'aquí, el que més, es pot fer tot. Per tant, nosaltres diríem, 1. Les vinyetes famoses, amb independència de la meva opinió personal, que puc estar o no d'acord, agradar-me o no agradar-me, que són coses molt diferents, jo defenso el dret a tothom a dir el que vulgui, i que aquells senyors publiquessin allò, tenien tot el dret a publicar-ho. El que passa és que aquí han passat tota una sèrie de coses, la història no s'ha explicat correctament, vull dir, en els països europeus hi ha una batalla ideològica per part dels musulmans, sobretot dels imams radicals ultrafonamentalistes, que pretenen invadir Europa. El mateix que en el seu moment van fer les milícies cristianes a tot el món, doncs ara ho fan les milícies de la religió islàmica. I aleshores consisteix en arribar allà i desestabilitzar el que sigui sense mirar el preu que costa ni res. Vull dir, això ha sigut una cosa que s'ha organitzat perquè ha trigat 3 mesos a esclatar la situació, tenint en compte que les vinyetes van publicar el mes de novembre. Sí. Doncs alguna cosa ha passat en aquest període de 3 mesos. És possible que el govern danès no hagués gestionat correctament això? És possible. Jo penso que si no haguessin tingut dubtes al primer moment i haguessin dit s'ha acabat el bròquil, això està ben fet, i si vostè té alguna cosa a dir, vagi al jutge, perquè ningú ha denunciat al jutge encara això, és curiós, no? O sigui, ells se senten molt ofesos. A la legislació danesa hi ha un article en el Codi Penal, igual que en l'espanyol, que diu que quan s'ofèn una religió és un delicte. I ningú ha anat al jutjat a dir-ho, perquè saben que no guanyaran. És a dir, han fet tot un muntatge polític, però no han seguit el sistema reglamentari. Si l'estat danès probablement al principi s'hagués portat molt ferm en aquest sentit a dir nosaltres la llibertat d'expressió està garantida i no renunciarem en absolut, i vostès si tenen alguna cosa a dir passin pel jutjat i s'ha acabat el bròquil, ara no estaríem en la situació que estem. Però això no es va... Al primer moment van dubtar i els hi van donar marge perquè aquesta gent s'organitzés i muntés el sidral. Però segueixo. Insisteixo a dir que no han presentat cap denúncia ni a França, ni a Dinamarca, ni a cap país on s'ha publicat les vinyetes. Per tant, ells saben que la legislació no està al seu favor.
sinó que la legislació està a favor de la llibertat. Ja per acabar, Albert Riba, creu que la societat ha d'acceptar els símbols religiosos a les escoles? No em refereixo al crucifix o diguem-ne símbols d'aquests, sinó a altres, com per exemple l'utilització del xador per part dels alumnes. També és un tema que hem de contextualitzar. O sigui, a veure, jo no hi tindria cap inconvenient, a mi m'és igual, que la gent vagi vestida com vulgui. Ara, si contextualitzem el xador i veiem que el xador no és un símbol religiós, sinó és un símbol masclista de dominació, jo no he vist encara cap musulmà amb xador, tots són musulmanes. La dona és pecaminosa perquè ensenya els cabells, i aquest és el principi del tema. Llavors, jo penso que aquí no hem de ser tolerants amb això. O sigui, que vagin amb el xador o no, m'és igual. Si el xador significa que la dona és pecaminosa i per tant està en un nivell inferior a l'home, jo penso que sí que aquí hem de ser intransigents. O sigui, no és un problema de vestit, és un problema de fons. Què significa el xador? Que la dona és inferior a l'home i s'ensenya els cabells, impulsa el pecat de l'home? Doncs escolti'm, acabem la calderilla aquí, no? Això és Europa, no és un altre lloc, no? Molt bé, Albert Riba, moltes gràcies, president del grup d'Ateus de Catalunya, moltes gràcies per haver estat els 7 dies i que vagi molt bé el col·loqui que tindran d'aquí poca estona. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres per acollir-nos en aquesta casa. Molt bé, moltes gràcies. Bona nit. Bé, nosaltres ara fem una petita pausa i tornem de seguida.